Hola a tots, feliç dia de Sant Valentín, un Sant Valentín una miqueta raro, perquè més que Sant Valentín avui és lo que el viento se llevó, perquè estem a l'alerta roja i esta ventolera queda't en casa i no llisques ni a la cera. Primer que vol, amb el tiempo buena cara, que diuen, Jo este matí tenia la peluqueria hasta dalt, He tingut que fijar a totes les dones i els caballeros en la Canelli, però mira, a l'Isir, mira com se li ha quedat el monyo de la ventolera. Però en sèrio, coneixement i molta prudència, no hi ha ningú més prudent que el senyor alcalde de Villarreal. Ahir dia van fer el comitè de crisi, alerta roja, mira la Fajardo, que contenta, i no sé què collons pinta ahí, Eugeni Alemany i el senyor alcalde de Parañero, sense el xalequet. I va dir que aquesta classe de fenòmenos meteorològics, del qual és un experto, és molt més que probable que sigui a conseqüència dels empasses del PP. Ahí lo dejo. La gent mentrestant se pregunta, què és el vent? Què és el vent? Pues les orelles dels castelloneros en moviment, que estan molt contents. Ahà.